Bueno, molt bon dia. Esteu bé? Sí. N'hi ha algun indecis o indecisa? No. Ho tenim clar, no? És el moment. Escolteu, és el moment de posar les institucions al servei de les persones. És el moment de treballar per a posar les persones en el centre de la nostra acció política. Des de les Corts Valencianes, el primer acte que farem va ser molt emotiu, molt digne, una reparació a una injustícia. El primer acte que vaig presidir va ser donar entrada a les Corts Valencianes a la presidenta de les víctimes del metro, Beatriz Garrote. Perquè fins a aquest moment el govern que no treballava per a les persones les havia relegat, les havia apartat, les havia humiliat i nosaltres des de les Corts vam reparar la gravíssima injustícia. Hem constituït la comissió d'investigació del metro. Hem constituït comissions d'investigació per a saber en què s'han gastat els nostres diners. Hem posat en marxa mecanismes per a fer la sanitat universal i ho hem acordat en les Corts i mos ho ha impedit el govern central. Ho hem posat en marxa, i d'això Antonio Montiel se'n vol, la comissió per a refer la nostra ràdio i televisió pública valenciana. I ho refarem tot el mal que han fet. I posarem les institucions al servei de les persones. Hem vingut a servir, no oblidem d'on venim i no oblidem el que som. I servir vol dir també reconèixer aquelles persones que en una conjuntura molt difícil, molt clau, del 82, en el 82 hi hagués un gran canvi, i aquelles persones, com José Lluís Albillana, primer president del Consell Preautonòmic, que està avui ací, amb nosaltres, que van ser relegades, que van ser apartades per defensar la nostra autonomia, un camí de primera per al poble valencià, o Francesc de Paula Burguera, que soterrarem l'altre dia, i l'acompanyar, una persona digna, que quan va veure que la dreta serril volia dividir el nostre poble en batalles estèrils, va dir no i es va plantar. I el 82, aquesta gran onada, el va impedir que els valencianistes tingueren un pes més fort. Se feren passos importants, tenien la por a la dictadura, al cop d'estat, i se feren passos en aquell moment. Però després van segrestar la nostra democràcia i posaren les institucions no al servei de les persones, sinó al servei dels poderosos, dels bancs i no de les persones. I per això avui estem tots així molt units i unides en aquesta gran cooperativa, en aquesta gran candidatura, en aquest gran espai que sense dubte va ser la primera força política al nostre país, perquè ja no es para ningú. I per tant dir-vos que aquesta gran coalició valenciana política serà el gran motor del canvi. Des d'ací, des del País Valencià, una terra que hem patit tota la involució democràtica, tota la involució social, tota la involució cap a la nostra autonomia, tota la marginació econòmica en el finançament o les inversions públiques territorialitzades, des d'ací on s'expressarà d'una forma més potent el canvi polític, perquè volem, com ha dit l'alcalde, propiciar el canvi polític a l'estat espanyol des del País Valencià a través d'una ferramenta potenta, un grup parlamentari propi valencià que contribuïsca al canvi polític a Espanya i a fer visible el País Valencià en un grup parlamentari liderat per Joan Baldoví, per Àngela Ballester i tota la bona gent que anem a fer història, aneu a fer història, anem a ser els protagonistes del canvi. Visca el País Valencià! Visca el poble valencià! A per totes, és el moment!